Molt bona tarda, benvinguts un dimecres més a Raulina amb Salsa. Guapa, te queremos. Jo no sé què passa, que venen aquí convidats que no, que no han fet els deures, que i no, el primer no que han de fer és quan diuen Raulina amb Salsa, avisar, han de fer així, però és que no els agafa com de sortir-los directament. Clar, perquè no, perquè és que clar, si agafes en fred, és normal. Ja, però és que han de venir calents de casa ja. O sigui, vull dir, han de venir ja preparats de... Tu vens calent de casa o vens preparat? Com vens tu? Preparat. Jo he preparat. Veus? Que no, però ha vingut no mig preparat, perquè clar, jo dic benvinguts a Raulina amb Salsa. Jo he pensat, ho faig o no? I... Pues has... ja, ja van dos vegades i no ho ha fet. Raulina amb Salsa! Vale. Ara sí, ja, ho ha fet com a... Recatat. Sí, perquè no l'he vist espontani. Per lo que, a veure, sí, el que tocava. Sí, sí, l'he vist així com molt recatadet, sí, el botó de la camisa fins a dalt, que això ja és més modosito. Ma mare em diu sempre, aquest botó te l'has de desfer una mica, que no... Dic, bueno, si ja. No portes mai botons. Per això no porto botons. Pues a veure, avui, que és 15 de maig... Bueno, això ho celebrem, això només ho celebres tu. Com és clar, perquè avui és Sant Isidro. Ah! I unes pastetes o algo? No, perquè jo no sóc Isidro, eh? Tu ets de Cal Isidret del poble? Veus? Fica't una mica més a propet. Molt bé, molt bé. Això que si no et sentim. Sí, sí, és que estàs en la lejania. Avui és Sant Isidro. Ah, sí, avui és allò de Madrid. És el dia de Madrid o alguna cosa així. I també és el dia mundial, crec, o internacional de la família. De tot tipus de família. De la família, en general. Família. Sí. Ja ho deia la màfia. Saps què és? Aquesta setmana... ha sigut també el Dia Internacional de l'Hummus, el dilluns. Ah, a mi m'agrada molt l'hummus. Pues, pels que no ho sabeu, l'hummus és una deliciosa crema de cigrons cuits preparada amb suc de pell, de llimona, no, o sigui, amb suc de llimona, tahini, que és la crema o pasta a base de llavors de sèsam, i oli d'oliva, acompanyada generalment amb pa de pita, i és un dels plats més senzills i populars de l'Orient Mitjà i del Nord d'Àfrica, incloent el Marroc. A mi m'agrada amb pastanaga. Amb pastanaga. Jo li faig com el pastanaga i, si no, amb doritos d'aquells que no tenen gust, a vegades. Sí. I l'origen prové de l'antic Egipte. Com a dada curiosa, l'any 2008 es va desencadenar la Guerra de l'Hummus. Ostres! Jo em pensava que era com la tomatina, que es van tirar l'hummus pel damunt, però no. I es van enfrontar al Líban. T'imagines? Espringaven amb hummus. No, però te'l fiquis per damunt i te'l vas llepant. O sigui... no? Continuem en lloc de crema de cacauet... Però això estem parlant de guerra, crec que és no... que jo m'he quedat que el convidat venia calentet de casa i dic, pues me l'imagino jo amb ell, amb hummus per damunt, i no, no sé. No anem bé. És censurable. No és censurable. Sí. Hem de ficar allí... doncs es va enfrontar al Líban i Israel pels drets de propietat culinaris d'aquest plat, amb dues parts atribuint-se el llegat gastronòmic d'aquesta crema tan reconeguda al món. O sigui, al final van quedar que era dels dos. Veus... clar, si ens haguéssim de discutir tu i jo, de què ens podíem discutir? Amb la salsa de calçot, sí, de veure qui és. És sí, però diuen salsa altra... romesco o salsa clar, de calçot. Això és meva, no també. És teva. No. Clar, imagina que hem de discutir tu i jo. Tu diries, fixocrem cannabis, no? Fixocrem normal. Clar. Naranja depèn. Escribe fino, Vic Cristal escribe normal. Però ficaríem d'acord, igualment. Segurament, sí, segurament. Perquè hem arribat a les mans ell i jo, però d'una altra forma. Cannabis per l'estiu, o per l'hivern. Per l'hivern. I l'altre per l'estiu. Ah, mira-lo com ho sap. Ara has flipat que t'he dit que m'ha arribat a les mans amb el convidat, eh? Sí, clar. O sigui, ell més amb mi que jo amb ell. Després ja ho però veureu, això. Però per què? Us coneixeu de fa molts anys? Jugàveu al carrer? Bueno, no. A prop del carrer. A prop del carrer. Doncs pues escolta, a part del Dia Internacional de l'Hummus, també va ser el Dia Mundial de l'Entrenador del Futbol. Clar, tu estàs molt vinculat al tema del futbol infantil barra juvenil. Sí. Perquè tenim algú de la família que està allí, sí, de la que te pego, estudiant una mica això. Està jugant i estudiant alhora i entrenant alhora, ella. Que quines coses tenis. Jo conec una de pares que porten un follon amb el tema dels horaris del futbol del cap de setmana, però jo mai havia vist tanta afició. Tu, sí, també et passa això, Sílvia, tu. Ara ja, gràcies a Déu, no, però era karate i futbol. Home, jo, si no tenies les alternatives del futbol, tenies les alternatives del karate. Sí, però feien karate perquè havien vist Karate Kid, que jo me'n recordo. No, perquè... o el Goku, eh? O el Goku, que avui porto jo la samarreta del Goku. Sí, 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 ben trobat, eh? I quan eren petits, que feien fama, i aquí és on vaig empezar a sofrir, que hi havia la Rottenmeier, no? No era aquella? No. Ostres. La Rottenmeier era la de Heidi, eh? I com se deia l'altra? No me'n recordo. La de fama, hi havia aquella amb el pal. Saps? Tu veies fama? Sí, però no me'n recordo com es deia. L'altre dia vam parlar de l'Equipo A, perquè feia anys es va morir el George Pepper, que era l'Aníbal Smith. Sí. I ara que parlem de fama haurem de buscar pues, coses així curioses, perquè clar... El Leroy, l'Heroi me'n recordo, el negre. Clar. Ah, sí, estava pensant en l'Heroi Merlin, ara. És veritat, el negre de les trenes. Sí, doncs en aquella època molta gent es va apuntar avall. Sí. Mira. Ara hi ha algo de vòlei. Alguna sèrie de vòlei. Sí, de vòlei? Sí. Això no ho he vist jo. TV3 o Super 3 o... com no, de digui? Hockey. No, de vòlei. I molta gent s'ha apuntat a vòlei. Molts ara hi ha una sèrie de vòlei? Sí, això no ho he vist jo. Fantàstic, eh?
No he vist. Millor, millor. Bueno, deu ser igual de perquè l'Oliver i Benji van trigar... Los Magos del Balón. Los Magos del Balón. Arribar d'una porteria a l'altra. Però si passaven allò... Era com quan havia d'explotar el planeta Namak amb el Freezer. Te'n recordes? Tu veies el... Estaven com a 3 setmanes per explotar el planeta. I cada dia, eh? I cada dia, diu. Sembla que està a punt d'explotar el planeta. Veies allò, el Freezer... I 6 episodis. I 6 episodis cada dia. Sí, sí, sí. I Oliver Benji també. Estan allí... De punta a punta, que no sé quants metres... Ho van calcular i no sé quants metres feia. Jo crec que eren com a menys una volta al món 3 vegades, eh? Que, per cert, la cançó de l'Oliver i Benji, sí, la sintonia, era la que feien servir per Lupin als dibuixos a Itàlia. Anda, veus? Anècdota. Anècdota. Sabeu quin era Lupin? Sí, sí, el lladre. Sí, sí. Pues jo vaig seguir els dibuixos, que també eren japonesos, i la cançó del Lupin era la d'Oliver Benji. Lupin, Lupin, nanini... Poca... Bueno, va haver un tema de drets o alguna cosa així. És el que t'anava a dir, que potser no van agafar la banda sonora. No. Doncs mireu, tal dia com avui, el 1918, té lloc el primer correu postal aeri entre Washington i Nova York. Oh, que bonic. Quan fa que no envieu una postal, Valtros, o una carta? Ostres. 1000 anys. No, per aquest Nadal, sí, sí. Jo, l'última... Jo sempre, eh? Ha sigut ara... I a Suïssa se'n va. A Suïssa? Sí. Així, directament? Sí, sí, però i a més ens cartegem des del 87. Però torna plena amb bombons no, lino o alguna cosa? No, van, va, no, i bé, va i bé, va i bé. Va i bé. Que bé, que bonic. Sí. Des del 87, eh? Internet ha salvat. Internet, sí. Sí, perquè era molt antipàtic. No escrivia mai ni feia felicitacions. Si vols dir que ara ets menys antipàtic gràcies a internet, tu. Bueno, perquè amb internet és més fàcil felicitar amb algú l'aniversari. I ficar un emoticono. O dir-li bon Nadal, tal. Encara que no, perquè la gent et segueix important igual o zero que abans. Simplement que ara pues, quedes millor perquè és més ràpid. No, potser és que abans no hi pensaves, no que no els volguessis... No, però quanta gent no es diu res durant l'any... Sí o no? I llavors arriba l'aniversari i aquest d'on se'n despenja? Sí. I diu, ah, vale, com ho sap això? I dius, pues bueno, t'importa res, però pues, allí està. Allí però està. És un detall. Sí, sí. Encara que sigui una vegada a l'any, sí. Que dius, mira, comença a recordar. Els grups sempre hi ha un que comença i llavors te recorda, no sé, que és l'aniversari de... D'algú. I llavors... I sobre la patata, en aquell moment... El primer no soc mai jo, ja t'ho dic. Però esteu a grups de pares, Valtros, del col·le? No, de la família o de no sé què. És que els grups de pares i mares... Ara com es diu ampas, mames i papes... AFA, no? California Dreaming? Sí, són AFAs. Com? AFAs. AFA? Sí. Això que és de famílies, no? Associació de famílies d'alumnes. Que a mi me'n recordava, quan era AMPA, me'n recordava a los ampones, allò, saps aquella gent això, no? A mi em recordava això. No ens han anat això. Sí? I no, que sé, passa no sé que... per on s'ha mogut el Raül. No, però l'AMPA, que era l'AMPA, amac, sí, vale? Sí, sí. Amac al davant, era l'AMPA. L'AMPA que era la màfia, allò, no? Això, clar. Això. Que clar, tu seres grups de pares i mares, és perquè tu diguis... Me voy... No, la història era lástima, quan te feien recordar alguna cosa que havies de portar l'endemà just i no t'havies recordat. I la culpa era del pare, no, no del nen. Sempre. No, que el nen no volia anar i t'ho havia amagat i... Sorpresa, mama! Sí, però és que els nens a vegades... Jo per això... Per això no entenc. Per això tens sí. Un gos. Sí, m'estalvio, sí, perquè al gos no hi ha grups de WhatsApp de gossos. I arribarà. Hi ha grups d'amos de gossos que encara també és més, xungo, saps? Doncs pues escolta, vull que em fiquis la cançó, perquè avui també celebrem alguna cosa. Què? Ja veuràs. Te poso? Sí. Ja veureu. Et sona la cançó? No. Puja, puja. A veure si li sona. No diràs que no, que no, que no te lo avise. Puedes perder. Calla que bañar al gato. Veus? Una tele un rato. Jo també vago, eh? Això era del Club Disney dels anys 90. I avui, sí, sí. Per què dic això? Per què, eh? Perquè avui fa 96 anys, el 1928, que Mickey Mouse es presenta en societat per primera vegada amb el curtmetratge Plane Crazy, per tu, Locos por los Aviones. Oh, que bonic. No havíem nascut ningú, perquè era el 28. No hi era. El convidat de l'altre dia sí, que sap moltes coses que va néixer a l'edat de pedra. Però és curiós que hi ha 96 anys de la primera aparició de Mickey Mouse... que han anat allargant els drets d'imatge perquè tu no puguis fer servir, que ara s'han alliberat els de, només els primers. O sigui, la gent es pensava que es podia fer servir el Mickey Mouse per tot, però només... Saps aquell de l'Steamboat Willie, quan anàvem al barco? Sí. Ah, torna una altra vegada a rifar-lo, eh? Vaig veure-ho ahir?
Sí? Sí. Ah, doncs això. Amb una sèrie que es diu Waiku. Waiku. Que te recomano, de dibuixos. Ah. Que és una sèrie, una minissèrie de 6. Sí. I comença precisament amb aquest... Amb ah. aquest trosset, just. Ah, vale, doncs pues, ara ja han alliberat aquest tros. I per què dic això del Mickey Mouse? Doncs que dius? Ara explicarem unes curiositats. Per exemple, com va sorgir això? Arran d'un somni, on se li va aparèixer aquest ratolí, Walt Disney va dibuixar per primera vegada Mickey Mouse durant un viatge amb tren amb la seva dona. Saps com s'havia d'anomenar originalment Mickey Mouse? Uf, ho tinc a la punta de la llengua, però... Comença no. per M. No. Mortimer. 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 Oi, però no, que no la, però la seva dona, la Lillian, li va semblar un nom pompós i va proposar Mickey. S'imagineu? Mortimer Mouse, com ja, que no. Però hi havia un dels dolents que ja es deia Mortimer. Després, Mickey Mouse va ser la primera animació que va combinar el so i la música de forma sincronitzada. El primer era mut, quan va sortir amb la guinera era mut. Ja. L'aniversari de Mickey Mouse també és l'aniversari de la Minnie, ja que van debutar junts. Després també la primera llicència del ratolí... va ser el 1929 i va ser el primer personatge que es va poder llicenciar per Disney. Després, el 1932, Walt Disney va rebre un premi especial de l'Acadèmia de Hollywood per la creació del ratolí. Ha participat en més de 120 curts animats. El primer número del còmic setmanal de Mickey Mouse, Topolino, que és com se'l coneix a Itàlia. A Itàlia, el Mickey Mouse es diu Topolino. Ah, siguem sa. Es va llançar al desembre de 1932. Mira, aquest és l'Steamboat Willie. Que la gent es pensa que aquí és la primera aparició, però no. Després, a la dècada del 50, a Mickey li van posar selles per primera vegada a la festa de Pluto. No tenia selles al començament. No hi havia seticients, tampoc. No, tampoc feia falta, hi havia un altre concepte. Després, el 1955, van aparèixer els primers barrets amb les famoses orelles de Mickey. El 1955, del 17 de juliol, va ser quan es va obrir Disneyland Park, i va ser Mickey Mouse l'anfitrió. I una cosa curiosa, tu saps per què porta guants? No. Què ha passat? Per què? No ho sé. Doncs se li van posar guants blancs per distingir les mans del cos, ja que va néixer quan la televisió no era de color i només hi havia blanc i negre. Que curiós, no? Sí. Són d'aquestes coses. Igual que té una estrella al Passeig de la Fama. Uh-huh. El 1978, pels 50 anys de la seva creació. Que la gent no ho sap, però les estrelles que hi han al Passeig de la Fama, tu les pagues perquè te la posin. Ah, a que no ho sabíeu, això? No. Pues però... tu has de pagar. Pues tu has de pagar un dinar. Com ara dir, ui, sembla que te la concedeixin que, i tal. Que guai, que famós tot. Pues me l'ho pagueu jo. Home, és un capritxo. Sí, és com quan pertanys a certes associacions que has de pagar per ser-hi. Oh, mira, quan vas al Disney, a l'Euro Disney, sí. I vols posar una pedreta, jo que dius, vull posar la meva pedreta, també te fan pagar. Tens l'oportunitat de poder fer-ho. Pues això, amb això em refereixo, que a vegades hi ha coses que sembla que siguin del postureo que dèiem. Pues lo mateix. Uy, tengo una estrella en el Salón de la Fama de Hollywood. Sí, sí, sí. Allí con el Spider-Man y con el otro que está allí haciendo fotos. Sí, que te clean, que te clean. Doncs bé, ja que estem al Saló de la Fama, tenim una persona super... Superhumil perquè no s'aplaudeix ni amb ell mateix. Quina vergonya. Sí, està aquí encara compungit. Exacte. Anem a ficar la seva cançó. Vinga, som-hi. La terra humida és clic. Saps que estic boig per tu. Em passo els dies esperant la nit. Doncs avui tenim amb tots nosaltres a l'Agustí Giné. Agustí, conegut com el quebrantahuesos de Tarragona. I per què és quebrantahuesos? Doncs ara ho sabreu. Ell va néixer pels pèls de Tarragona perquè sempre ha sigut molt de poble, més de poble que una garrofa, però té sang que corre per les seves venes, encara que el veieu així, impenetrable, imperturbable, impertérito. No es diu impertérito, com es diu? No em surt la paraula. Impretérito, allò que no t'afecta en les oes, com es diu? No, imperfecto no. Impretérito, perfecto. Com havies dit, no? Sí, però és impretérito? Sí. És que ara és una paraula que aquests dies ressona molt. No sé. Ara no me surt. Una persona impretérita. No és així. No me sona, m'agrinyola, En català seria impretérit, perfecte. Però li corre sang... Li corre sang dels guiamets. Li corre sang pels guiamets. Dels guiamets. Sí. Dels guiamets pel seu cos. De jove era molt entremaliat, un nervi, i a la joventut, doncs, clar, no volia estudiar. Quan no vols estudiar, què et fan? Doncs a treballar. Exacte. I en el teu cas, a la mili, perquè li van dir «Ties planos no tienes, doncs tira pel quartel». Va acabar la mili i va seguir treballant en diverses coses, com per exemple posar antenes. Una cosa curiosa que va fer de detectiu o ajudant de detectiu... Auxiliar. Que bàsicament fas de detectiu però cobren menys. Bueno, perquè així podem estar dos facturant.
Ah, mira. El detectiu i jo. És que moltes vegades, quan veig un auxiliar de botiga, auxiliar de dependent, auxiliar de cuina, veus que acaba fent el mateix que l'altre. Sí. Però així no... I després hi va tornar a pensar a estudiar, però dius, ostres, i ara jo què hago? Perquè no vull estudiar, però ara vull tornar a estudiar perquè va veure que el que feia no li molava. I als 27 anys entra a la Universitat de Zaragoza. No podia anar més, però no volia anar lluny. Sí. I als 30 acaba la carrera de fisioteràpia amb els corresponents postgraus perquè tenia una paret a casa que li faltava per omplir i dic, què puc fer? Doncs vaig fent coses per ficar-li títols. Sí, se n'empaperà. Sí, sí, que això avui en dia t'ho fan, eh? Vull dir, no cal ni que estudis, tu pots anar ficant papers de tot. Bé, te'n vas a internet. Sí, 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 amb curiositat tot. També va fer la formació d'osteòpata durant 6 anys, i això que no volia estudiar, i actualment viu a una organització del Catllà, que és entre ciutat i poble, eh? Estem allí mig-mig. Estem allí mig-mig, entre Tarragona, Pallaresos, Catllà... Està casat amb la Núria, que és... La coneixen, la de l'acupuntura? Doncs la seva senyora. Sí, la de les banderilles. Digues. És acupuntora, que és aquella gent que treballa amb les abelles, eh? Que tenen ruscos d'abelles. No, va ser que no. Agulles, agulles. Míralo, míralo, a veure si té una cama. Ja tenen agulles, no? Les... Ei, que a més... A mi m'han fet un tractament, vaig deixar de fumar sí, gràcies a ells, és el següent, eh? Acupuntura amb apicultura. No, no, que jo dic, vaig deixar de fumar gràcies a... Sí? Sí, sí, amb un tractament d'acupuntura. A d'hipnosis. No, no, d'acupuntura, acupuntura. Però et van punxar a la llengua perquè no poguessis fumar. No, a la llengua no, eren la part de les orelles, la part de... Va haver diversos... Tu saps com va començar el primer tractament d'acupuntura per deixar de fumar? No. Les llances. Cada cop, no, no, cada cop que tu fumaves, hi havia un tio que et clavava una agulla al... Estava allí. O sigui, això t'ho estàs inventant. No, era més car perquè hi havia un tio, era un coach de fumadors, i anava al teu costat i t'anava clavant agulles cada cop que fumaves. No, home, no. Que sí, ja t'ho explicaré ell després. Total, que està casat amb la Núria, la de l'acupuntura, i és un pare orgullós d'una noia de 18 anys i company de la seva gossa, la Claire. Agustí, exacte. Què tal? Oh. Com estàs? Molt bé, molt bé. Quines coses tan curioses de la teva vida? Sí. Quasi que ho hem fet tot, no? Bueno, i coses que no he ficat, no? Vull dir... Això és perquè vol venir un altre dia. Exacte. La vida laboral, diguéssim, que té unes quantes pàgines. Jo, la que em sorprèn... Abans de... A l'hora que fisio, també... Bueno. Clar, el de quebrantahuesos és que ja ens coneixem perquè fa molts anys que em tracta i em toca. Sí. D'una forma no lesiva. Exacte. Només quan vaig el dilluns, perquè llavors el cap de setmana ha sigut dur. El dilluns sí que em toca més... Però els altres dies més normal. Jo veig... El dilluns és més carinyós, l'Agustí. A final de setmana és més bruto perquè vol acabar i llavors ja et rebenta una mica... Vinga, per la feina. Sí, sí, sí. Diu, vinga, espavilando, espavilando. Jo vull que m'expliquis això de detectiu. Sí. Com ha anat això? No, tenia un amic que... Jo estava amb l'empresa aquesta que ficàvem antenes i això, i tenia un amic que el seu germà treballava amb un detectiu. Llavors aquest noi deixava la feina i em va dir a mi si volia anar. Dic, home, però hauràs de tindre vos alguna formació o alguna cosa, no? Perquè aquest noi era inclús advocat, crec, el que hi havia. I va dir que no, que per ser auxiliar no calia, saps? I bueno, vaig provar un... Mentre estava de vacances d'una feina, vaig provar l'altra... I, bueno, doncs el que era el cap, doncs, li va agradar com treballava i allí vull. I el més... Cobrava una miqueta més que ficant antenes. Home, no gaire més, eh? I anava a dir, hi havia menys risc, però tampoc, perquè t'havies trobat amb algunes mogudes rares. El que més curiós que recordis com a seguir amb algú, sí, que et subornessin perquè donessis la informació que havies de donar, això també passa, a vegades. Pago el doble perquè no m'he denunciat, saps? No, no, bueno, al mig del camp amb un pagès, no? Sí. La seva xicota estava de baixa i l'estava seguint a la noia. I, bueno, després d'una muntanyeta que hi havia, vaig a parar allà al costat d'ells, no?, amb el cotxe, per un camí de carro i tal, amb un Opel Corsa, i el tio volia agafar la càmera, que la portava al seient de l'acompanyant, i al final, clar, t'has de ficar una miqueta a bord de tu també, perquè si no me la fot, no? Fica't tu amb un pagès així. Sí, sí. I ell, no, no, aixec, jo, mira, m'he perdut, saps el que et vull dir? I agafo i marxo i ja està. Però el tio em volia agafar la càmera i no sé què... Que fort. Sí, sí. Ostres, però és que, clar, no coneixem ningú que hagi fet de detectiu, perquè, clar, ho veiem sempre més a la tele i a les sèries i pel·lícules. No és tan divertit com a les sèries. No, perquè són moltes hores de guàrdia que això no surt. Ah. I vigilant i tal, i... Sí, sí. Devia ser més entretingut fer servir militar, perquè això ja no ho he pillat jo. Tenies algun truc per estar d'espera a les guàrdies o alguna cosa, o no? No, dormia directament i ja està. Ah, i no passava res? Sí, bueno, si no t'enganxaven, no. Alguna vegada m'havien enganxat, també. I, escolta, i si li poguessis ficar el títol d'una pel·lícula a la teva experiència al servei militar, què li ficaries? Quina pel·lícula representaria el que tu has viscut allí? Uf, que no n'hi ha, no em pot rejar, diria jo, perquè mare meva. On la vas fer tu, la mili? A Reus. Ah, joder. Però cada qual més just, tio. Sí. Com més xusquero, pitjor.
Clar, perquè allà agafaven a qualsevol, no feien un filtratge. No sé que tinguessis un problema... Bueno, aquí a Reus podien inclús filtrar perquè hi havia molta demanda, es veu, de gent de la zona. Ah, sí? És que jo vaig anar demanant pròrrogues, jo vaig fer objector, aquestes coses que feien de fer... Com se deia l'altre? La prestació social. Això. I anava demanant pròrrogues i al final ja ho van treure. I dic, mira, que bé. Perquè deien que allí et converties en home, no? O sigui, passaves de niña a mujer... Pues bueno, sí, amb el meu cas va coincidir, però pura casualitat amb que vaig créixer tard i va passar això. Però era casualitat, eh? Joder. D'altres ja tenien un munt de pèls i això. I jo no. Escolta, però jo això de que al final tinguis totes aquestes experiències, vulguis tornar a estudiar i et fiquis dins de fisioteràpia, amb tot el que podia haver, per què fisioteràpia? Bueno, teníem una amiga a la família que era fisioterapeuta i era molt bo. I llavors, quan ens passava qualsevol cosa, anàvem fins a Barcelona a veure'l. I jo pensant que era perquè tenies una part de psicòpata de fer patir la gent. No, això... No, és que, a més, tu no, jo quan vaig a la consulta amb ell i dic, escolta, dic, Agustí, almenys un dels dos que disfruti amb el que està passant avui aquí. Saps? Perquè hi ha hagut alguna vegada que ell em peta els ossos d'una forma, doncs, jo crec que ho fa amb carinyo, però alguna vegada, dels treballadors que hi ha allí, del crit que jo he ficat, que he fet, doncs, han obert la porta, estàs bien? És o no? Alguna vegada ha passat i, sí, perquè... i coses pitjors, perquè, clar, cadascú els sorollets els expressa d'una manera diferent. Perquè, però... Clar, tu has provat l'osteopatia, però no has provat, jo què sé, les zones de xoc. Sí. Sí que les has provat. Sí. Doncs hi ha gent que en lloc d'exclamar, de cridar, doncs gemega. No? I llavors, clar, quan surts d'allí, sí, diu, bueno, però tu què estaves fent amb aquesta senyora? I més si està el marit allí. Sí, bueno, el marit. Diu, en mi casa no la veo disfrutar tanto. Exacte. Agustí, explícamelo. Exacte, i ja estan amb la risa, no? Clar, jo de les últimes coses que he provat ha sigut la electroacupuntura, es diu així? Allò que... Sí. L'electropunció. Sí, saps el que és, Sílvia, l'electropunció? No. És una cosa que per deixar de fumar agrada, també va bé. També va bé. Ja fa 5 anys que he deixat de fumar. O sigui, que tu, no... Home, portes bé. Ara estàs amb altres drogues més xungues, però sí, el fumar però no... Però aquestes són obligatòries. L'electropunció és que tu tens un punt al teu cos que està xungo. Llavors, ell et punxa allí i amb descàrregues elèctriques allò va... Tic, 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 tic. O sigui, es va posar a puesto? Sí. Ah, que bueno, bo. Et va com estimulant el múscul. Sí. I t'estalvies de clavar l'agulla, treure, ficar, treure, ficar. Sí, que ja de mateix... O sigui, en lloc de la punció seca, això és l'evolució de la punció seca. Sí. Ah, que xulo. Vale, punxes menys, diguéssim, menys seca. Sí. Perquè la punció seca és una cosa que tu... Ja s'ha quedat viure allà a l'agulla no, i ja està. Tu coneixes una persona realment amb la cara que posa quan t'està fent punció seca, sí, perquè veus com està los ojos íntegros en sangre i veus que està disfrutant. Sí. Llavors, perquè no quedi... Clar, no quedi tan complicat, van a inventar això. Diu, jo ho deixo allí i això fa la feina, llavors no queda part de psicòpata, no es desenvolupa tant. No us veu tan lògic, no? Però clar, tu, quan estàs a consulta, quan et ve algú per primer cop, que és una mica reaci al tema de que li moguin el coll, que li peti... Mm. Tens algun truc per convèncer-lo, dir tranquil, que tot anirà bé? O què? O... Jo el que sempre dic és que tampoc és obligatori manipular les cervicals, que és el més, entre cometes, perillós, no? I més visual, que a més allò de cara a un vídeo és el que queda xulo. Impressiona més, també, no? Sempre els hi dic que no pateixin i que... En tot cas, si amb altres tècniques més suaus no es pot, doncs, bueno, ja en parlaríem. Jo el que sí que hem de parlar és el negoci que et vaig dir de l'osteopatia per gossos i gats. Que això està en auge i estem perdent diners, Agustí. Aquí hi ha un futur... Hi ha companys que ho fan. Pues, sí. Que l'altre dia amb una girafa, no sé si ho veus al vídeo de TikTok, amb una girafa li estàvem fent osteopatia. I a més, és molt guai perquè els gossos és el que més surt. Perquè tu li fas al gos, el petes i el gos... Mirant, diu, què ha passat? Sí. Et vaig passar algun vídeo, no? Sí. Hi ha un rottweiler amb un caparrot gegant. Sí, no? Sí. I tu te'l mires... Que per mi has de tenir ous, però has de tenir voluntat per agafar un rottweiler i intentar ficar-li les coses a puesto. I a més el gos veus que està així, que el descol·loques, després et llepa, perquè sí. Em sento millor. Però has d'estar molt segur de tu mateix. Ja. No t'han pagat mai a la consulta després de regirar alguna cosa? No has rebut mai? Alguna mà ha pujat, però després no ha acabat de baixar. S'ha quedat a mig camí. Perquè has trobat un punt de gatillo que no... Sí. Joder. Jo el que estava... I allò del genoll de la patada? M'ho va fer l'altre dia. Veus? Sí, m'ho va fer. I jo dic, això és que tenies aquí el martell. Sí. Dic, això és que s'ha comprat el martell. Perquè mira que fa anys, no m'ho ha fet mai. Dic, s'ha comprat el martell de fa poc. El deu voler estrenar o donar reutilitat. Jo des d'aquí demano perdó a la doctora que li va... Sí, no? Clar, això sí devia inventar algú, perquè això abans no ho feies. Clar, això mires els reflexes de la mèdula, no? De l'esquena. Sí. I llavors així, diguéssim, que pots descartar que és de l'esquena. Sí. O sigui, vam reafirmar que tinc mèdula, que la tinc a l'esquena,
I que els dos canals funcionen. Però em vaig quedar així perquè, clar, descobrint coses així... Ell té la consulta i al costat està l'acupuntora, amb les abelles. Ha intentat mai fer-te vudú quan se'm va tant tu, la Núria? Aprofitant que és acupuntora? Home, si m'ho ha fet, no m'ho ha dit. Però has notat tu alguna cosa? Perquè, clar, jo m'imagino que has... Sí, clar... Amb el ninot allí, no? Sí, en plan d'Indiana Jones fent acupuntura. No, que estic intentant arreglar-te. I tu, hòstia, sembla que tinc el fetge una mica que no... Pues ara em fas mal pensar, però no ho crec, eh? Núria, truca, sisplau, explica'ns-ho, el que li fas. Això o una foto al congelador d'ell? Clar, és que tu quan tens aquests trucos a casa, que els dos sou del gremi sanitari així guai, imagina't el que et pots arribar a fer sense que la te se n'enteri. O no? De moment no m'ha arribat a l'extrem aquest, però bueno. Ara que estàs aquí a l'urbanització, què és el pitjor de viure en un poble i el millor de viure en una ciutat? Tu que has estat als dos puestos. Uf, el pitjor de viure en un poble? Sí. I no em diguis bueno, de viejo al visillo, en els xismes. A veure, potser... Jo estic molt bé, però potser que has d'anar doncs, amb vehicle quasi sempre, no? Amunt i avall. Això serà el que trobes, el que digues, això, sí, no? Sí, menys còmode, el que sí. Sigui. I de la ciutat, el que més t'agrada d'estar a la ciutat? Bueno, el que més m'agrada, o m'agradava quan hi vivia, no?, fa 7 anys i mig, és que és precisament el contrari, no? Que vas a tot arreu caminant, i més a una ciutat com Tarragona. T'estresses molt, a Tarragona? No m'agrada sentir, quan estàs a casa i has acabat de treballar, sentir cotxes, un clàxon, la sirena d'ambulància... No m'agradava. I sortir al balcó i veure les bombones aquestes de... Sí, de la xipeta. De la cessa, aquest, no? Sí. Aquestes de la química. Sí. No m'agradava gaire. Però, clar, tu detectes el pacient, tu notes si viu en un poble o en una ciutat sense que t'ho digui, tal com està ell, físicament? O no? O no és una cosa que diguis, mira, normalment la gent que viu en un poble els trobo més relaxats o tenen un estil de vida que no afecta segons quin tipus de teràpia, no sé. Saps per on vaig, no? Jo crec que avui en dia no es detecta tan fàcil com fa molts anys. Jo crec que fa molts anys algú de poble se li ho podia notar de lluny i ara la gent de poble pues, són igual que els d'aquí. Estan molt més connectats, molt més comunicats. Clar, ja no és com era abans. Ja no es nota, clar. Tenen internet, tenen de tot, no? Jocs, vull dir, no, parlant, home, per l'accent, potser. Ah, per l'accent. Però no a nivell físic, tu dius, ostres, doncs ja que està més treballat i en certes dolències que no... Vaja, la gent abans al poble mai es constipava, pràcticament. Bé, perquè tot era natural, potser, no ho sé. I estaven acostumats als canvis de temps, no ho sé. No, ara nosaltres som molt figaflowers. Bueno. Jo el que sí que, quan t'explicava jo que algun cop he cridat a la consulta, has tingut mai un pacient que et faci riure amb les seves queixes o algo, involuntàriament, que tu dius, hòstia, dir... Ostres, pues així que recordi, procures no riure, no? Igual... Allò d'aguantar-te, dius... Sí, home. Sí, sí. O sigui, hi ha gent que es queixa més que jo? Sí. Ah, vale, ja em quedo bueno, més tranquil. Bueno, és que a vegades... L'he portat avui aquí perquè m'ho diguin, que digui jo tranquil, perquè clar, com que em diuen que sóc jo... M'ha pagat per dir-ho, eh? Sí. A casa em diuen jo que sóc molt, molt sensible i tal, i que em queixo per moltes coses, dic, a veure si... Mira, algun que fa quasi dos de tu... Sí. I que li fas les zones de xoc en un lloc que el peu, per exemple, que tampoc és molt dolorós, i vamos, foten unes patades allí a la camilla, que has de dir... Déu-n'hi-do. Estiguet quiet perquè no t'ho puc fer. Clar, és sí, que convences a vegades per segons què. I en canvi un que dius pesa 40 quilos, no té ni músculs i aguanta bé. Jo penso que a la camilla hauríeu de ficar allò per lligar la gent, que no puguin... Bueno... No? Sí, podria. Seria un... Ja, clar, el que passa és que com que hi ha gent que li agrada això que els lliguin, doncs tampoc no serviria de molt. No. Que mal. T'estàs anant cap a les ombres de Grey. Sí, perquè... No, perquè la gent... Jo li vaig dir, pots ficar un mirall a dalt al sostre i tot això per veure millor. Ja, però em va dir que m'estrenqui malament. Sí. Jo de seguida he pensat encara pitjor. He pensat en les perneres de ginecologia. No? Jo no les faig anar, però bueno, hi ha companys... Allò fa molta por. Hi ha companys que sí. Però és un instrument de tortura, allò. Jo no sé com les dones poden ficar-se així d'aquesta forma. Bueno. A part, quan... No ens queda una altra, eh? Ja, però és que damunt venen els estudiants, tu allí, oberta de qualsevol... I van, sí, i van allí mirant, diu, meu, parece aquí la paciente, tiene aquí un rasurado que m'ha gustado mucho. L'altre diu, hosti, pues parece que la... Aquesta... Sí, sembla que estem acabant ja amb això del rasurado. I no, però que ja, eh? Sí. No, però són d'aquestes... Jo que soc superaprensiu i el metge no m'agrada. I quan fan aquestes coses amb un gent mirant-te que estan allargant aquesta història de les postures que no molen, serveix per dir, Agustí i Giné, moltes gràcies. A tu. Per haver vingut. Gràcies a l'Umpa-Lumpa, Sílvia García, els controls. I sobretot, si aneu a l'hospital, doncs intenteu ser bons pacients, no com jo. Gràcies, Rolina amb salsa, amb Raül Tit, i ens veiem ben aviat, que sigueu feliços!
Bona tarda, són les 7.